Shalom, estem a la lectura de la Torà de Noè. Hi ha una característica interessant que es pot trobar en la paraula tevà, que vol dir arca, però que també vol dir síl·laba o paraula. A partir d'això faré una anàlisi, un repàs de diverses reencarnacions i la seva relació amb la paraula. Primer partim amb Noè, que segurament en la seva època va rebre crítiques molt fortes, ratllant el sarcasme o fins i tot la burla, perquè el fet que ell estigués dedicant-se tant de temps a construir una arca per rescatar la humanitat, o com a mínim la seva família, d'un suposat diluvi. Qui també va utilitzar la paraula, però en aquest cas d'una manera molt més ofensiva en el sentit de prendre molt més la iniciativa, va ser Moisès, el redentor del poble d'Israel en l'època de l'esclavitud d'Egipte. De fet, també va intentar rescatar la resta de pobles esclaus d'Egipte i fins i tot el mateix Egipte a través del seu debat amb el faraó, el qual, evidentment, es va oposar frontalment, dialècticament, amb Moisès. Però hem de començar tota aquesta cadena de reencarnacions amb Abel, que és també una reencarnació de Noè, com ho és Moisès. Abel va ser atacat verbalment i físicament d'una manera molt violenta pel seu germà, que el va acabar matant. Abel va adoptar una actitud totalment indefensa en quant a l'acció i en quant a la paraula. I finalment tenim el Messies, el Mashiach, l'ungit, que utilitzarà la paraula per salvar definitivament a la humanitat de tot aquest marasme físic i verbal en què estem sotmesos des de fa tant de temps. Però volia jo destacar en particular el cas de Noè, que és una balma molt important de tota aquesta cadena de relació més o menys difícil amb la paraula i amb l'acció. Shalom.